El celler Empordàlia de Vilajuïga ha estat el primer escenari de Sons del Món aquest estiu. Copa de vi i food track per anar-se ambientant abans dels concerts. En aquesta estrena des de Lleida, Reinaldo i Clara, en format acústic. Una proposta molt diferent a la que ens té acostumats Clara Vinyals. Amb quines ganes surt volant tot. I tot seguit, la Ludwig Band d'Espolla brindant el seu repertori a un públic que va en augment concert a concert. Fem un brindis per Espolla i per tot l'Alt Empordà. Han presentat el seu darrer disc, Gràcies per venir, però sense oblidar-se de les cançons que els han anat obrint portes, com S'ha mort l'home més vell d'Espolla, El fill del rei, o Les calderes d'en Pere Botero. I si penso el que m'espera i que potser baixaré a l'infern a les calderes d'en Pere. Les properes actuacions de Sons del Món a cellers de la Déu a Empordà seran Maria del Mar Bonet, el dia 13 al celler Vinyes dels Aspres, el dia 20 Albert Pla al celler Martín Feixó i finalment Clara Pei el 13 d'agost a la Vinyeta, el concert que havia d'haver inaugurat el festival el dia 6, però que es va ajornar per culpa de la pluja. I és que la fortuna és una nòria i la sort un gronxador.